plantar un arbre al mig de la plaça i ballar-ne al voltant. Aquest és l'esperit de la Festa de l'Arbre de Maig, que es remunta al segle XVI i que la coordinadora de danses tradicionals de Reus ha recuperat per tercer any consecutiu. En cada edició, la festa ha anat evolucionant per tal d'adaptar-se més a la tradició. Enguany, el pi s'ha carregat a les espatlles de diferents portadors i portadores per tal de ser una mica més semblant a la benvinguda amb la que els nostres avantpassats rebien la primavera. Creiem que és important per fer aquesta mostra i cada any portar un ball tradicional d'algun dels punts dels Països Catalans. Avui tenim el ball de Bot de Mallorca, que és molt representatiu de les illes, i el ball de Vell de Valls, que tampoc havia vingut mai aquí, i llavors sempre intentem portar coses noves que no s'han vist a Reus. La plaça Patacada ha tornat a ser l'escenari d'aquesta festa que ha guarnit amb decoració primaveral tot l'espai. Les diferents colles de balls tradicionals han dansat a la plaça per després encarrilar el carrer Sant Llorenç i continuar la celebració pels carrers de la ciutat. Doncs el Ball de Vells és un ball parlat, de caràcter popular i satíric, que es representa als carrers, per places i carrers de Valls, durant la Festa Major de Sant Joan, i el que fa és un repàs polític, social, satíric, on predomina sobretot l'humor verd de tota l'actualitat que hi ha que ha passat al llarg de l'any. Com a convidats especials també han visitat la ciutat el col·lectiu Sacercantana del Vall del Pagès de Mallorca, un grup de joves procedents de les Illes Balears però residents a Barcelona que han recuperat un dels balls populars d'aquesta regió. És un ball per a festejar i on la dona sempre comanda i du el control de tota la situació i l'home l'ha de seguir. Llavors sempre dient que és un ball matriarcal. I igual que aquest arbre d'avui, l'arbre de maig, que recuperar les coses al final és saber d'on venim i no necessàriament seguir fil per randa del que se feia, però recordar, ei, nosaltres estem aquí, això som nosaltres, seguim això i tenim una mica de consciència. La festa també ha comptat amb altres activitats com una mostra de danses basques, un dinar popular o vermutada i tallers.